Què passa, friquis? Avui juguem a mínim i sabeu què? És un joc d'Atari! És un joc d'Atari, és un joc d'Atari, què passa? Què, què passa? Atari l'any passat estava en bancarrota. Fa anys que no fa absolutament res. Mireu la seva evolució de cotització de borsa. Està en encefalograma plano està a les portes de tancar. I aquí la tenim, amb un joc nou, una IP nova desenvolupada per Human Head Studios que no treu res des de l'any 2006. Aquest joc és un punt d'inflexió. O és un èxit i Atari torna de les seves cendres, o és un fracàs i no tornarem a veure la marca mai més. Aquesta és la importància d'aquest joc. Vale pues, què ens ofereix Minimum? Doncs Minimum és un shooter en tercera persona que té aspectes de MOBA i eso com se come. Doncs bàsicament, comences la partida a nivell 0, podríem dir, i a mesura que vas evolucionant, vas captant recursos per pujar al nivell del teu personatge. La pujada de nivell la fas per dos costats. Per un costat tens les armadures, que les pots anar equipant a mesura que vas captant recursos, i per l'altra banda tens les armes, que pugen de nivell cada vegada que mates un enemic. Què passa quan et maten a tu? Doncs l'armadura se't manté, però els nivells que has anat pujant d'arma es tornen a restablir. Conclusió? Evita que et matin. Si pots. Jo no puc. La gràcia de les armadures són les seves funcionalitats. Per exemple, hi ha una armadura que et permet fer doble salt, hi ha un altre tipus d'armadura que et permet millorar el mal que fas des de l'esquena. N'hi ha d'altres que curen el grup. Evidentment, alguna hi haurà que amortiguarà el mal dels enemics. Si no, pa què se hi ha amb armadura? Les armes també tenen habilitats secundàries. Per exemple, la katana... Sí, tios, hay una katana! La katana té un dash que fa que puguis avançar molt ràpidament durant un segon el shotgun et fa fer un salt més alt i el rifle de sniper, evidentment, és un. A nivell estètic, bueno, el nom del joc ho diu tot, eh? Minimalista poco. A veure, no hi ha una sola textura en tot el joc. Això que està fet amb un real, però bueno... Escolta, el tema de que no hi hagi textures i que tots siguin polígons no és dolent del tot. Tot té la seva avantatge. Per exemple, senyores i senyores, presentamos cosplay para vagos. A més, el joc pesa super poc, 350 megues. Pesa tan poc que podria capiguer dos vegades en aquest CD de Santana. Per què tinc un CD de Santana? En quant a modalitats de joc, actualment només n'hi ha una, es diu Titan Mode. Bàsicament és una partida de 5 contra 5. La gràcia està en que has de protegir un robot gegant perquè arribi fins a la base enemiga i la destrueixi els teus enemics també tenen un robot gegant i quan els dos robots es troben al mig de l'arena doncs arriben a les mans, arriben a les mans els robots, escolta, no saben parlar i llavors l'únic que saben fer és fotre-se de tortes llavors el robot que sobreviu continua avançant i ha d'anar destruint les defenses enemigues fins a arribar a la base si coneixeu el camp de batalla Playa de los Ancestros de World of Warcraft el funcionament és més o menys el mateix llavors durant una partida passa diverses vegades que els dos titans quedin destruïts. I en aquest moment surten uns petits pitxitos que si els mates pots recollir unes pedretes que fan que el teu titan sigui més fort. Llavors, mentre els dos titans no estiguin construïts, hi ha una batalla ferotge de recollida de recursos entre els dos equips. entonces, quan aconsegueixes guanyar una partida, guanyes uns recursos, una mena de moneda, que són com unes pedretes, uns polígons, no sé per què han fet la cosa tan complicada, amb com lo fàcil que és fer crèdits, com tothom, amb els quals pots desbloquejar patrons per crear noves armadures i per tenir armes noves. Del joc no hi ha res més a dir de moment, així que us proposo passar a la ronda de preguntes. El Pau pregunta si mínim serà free to play, quan sortirà i si crec que es convertirà en un pay for win. Hola Pau, com va tot? Doncs no, no és free to play. A mi m'ha costat 18 euros amb 99, ja a l'early access. La diferència entre una beta i un early access es nota a la cartera. Quan sortirà? Pues calculo que més o menys sortirà cap allà al setembre perquè encara està bastant verd i els desenvolupadors també fan vacances a l'estiu. I si es convertirà en un pay for win? Personalment crec que no, perquè l'interfàs gràfica no mostra senyals de pagos amb targeta ni res per l'estil. El sistema de monedes tampoc és que sigui gaire senzill com per poder-lo transformar en euros i, sincerament, si ja he pagat 18 euros amb 99, no vull gastar-me un euro més en armes. El Loki pregunta que al ser tan minimalista s'hi disposarà d'un editor de mapes. Què passa, Loki? Doncs no, de moment no té cap editor de mapes i jo personalment crec que no em posaran, perquè en un joc en PvP tenir un editor de mapes podria desbalancejar molt fàcilment les partides. El Jonathan pregunta si el sistema de balanceig de les partides és aleatori o ranquejat. Doncs Jonathan, hola. De moment és aleatori, però dins del joc ja es veu que hi ha un coming soon en el sistema ranquejat de partides, així que espero que tinguem un balanceig perquè jo em pugui trobar gent que sigui com a mínim tan dolenta com jo. Molt bé, nois, moltes gràcies per les vostres preguntes, espero que les respostes hagin estat del vostre agrat. I sense més dilacions anem corre que de l'espillo cap a la gameplay. Hola, hola, anem a fer la gameplay. Molt bé, doncs mira, el botó per jugar és grande i està aquí a l'esquerra, play now. Com podeu veure hi ha tres tipus de jocs diferents que estan proposats, Team Deathmatch, Titan i Dungeon Crawl, que bueno, només deixen jugar al Titanfall de, moment, de, de, Titanfall no. Només deixen jugar a Titan Mode, així que és l'únic al que li donarem canya. Espero que properament posin algun tipus de joc nou per veure si té algun interès més. A veure quan de temps estem a la cua. Cua d'espera. Finalment he estat 30 segons a la cua d'espera. Vale, comencem en 5 segons. Jo el que faig només començar és equipar el que sigui possible. En el meu cas, els pantalons de doble sal. Vamos al combate! Aquí hi ha gent. Ja veieu que la interfàs és extremadament senzilla, no hi ha enlloc la quantitat de vida que tens, Adiós! Me maten! Bueno, ja estic mort. Una cosa bona és que cada vegada que et maten pots canviar la configuració d'armes, és a dir, que potencialment pots fer servir totes les armes que tinguis en tota una partida. Jo, amb la quantitat de vegades que em moro, podria utilitzar tots els presets dos vegades. Aquest és el nostre titan. Aquest és el titan enèrmic, millor que m'apartir. aquí que redera y le comenzar. Ah, no, no, no me fue trovo cardela, ¿no? Uy, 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 uy. Joder. Voy a quedar bastante mal yo en esta gameplay, me parece. Es cuestión de ayudar al nuestro titán que de hecho ya está muerto. A ver si pueden matar al otro antes de que nos reventiles paredes. Uah. Joder, este tío tiene armas buenas, ¿eh? Bueno, si os puedo enseñar qué pasa cuando Perts. Venga, muérete, cabrón Sí Menos mal Doncs una cosa que no m'agrada És que els enemics No sé si són amics o enemics Fins que no estan molt a prop Així que un rifle de sniper Tampoc és que et solucioni gaire el, La papeleta A veure, anem a buscar bitxajos Tenim aquí un paio enemic Oh, lo maté Toma, toma. Vale, aquest és un d'aquells bitxos, però el daurat Dóna més punts. El que passa és que és més difícil de matar. A veure si puc. Vale. Amb això estic pujant al nivell del titan. Encara la podríem remuntar. Dóna la sensació que ningú està recollint més que jo. Això podria ser perquè igual sóc l'únic que hi ha a l'equip. No, 5 contra 5. Bé, normal. Bé, Uh, uh, uh. ja està, s'ha acabat la fiesta i mira que sóc el millor del meu equip, 51 de punts uh. no podrien estar l'altre equip, els meus sí ja és yes. 33-54 en recursos del titan em sembla que ens ho una pallissa de 10 aquest titan, aprofito per pujar les armadures. Casco. Peto. Vale, super equipat. A veure si amb això es nota la diferència. Bé, bueno, bàsicament la partida està acabada. Només cal que el titan arribi a la base enemiga. A veure si us ho puc gravar. I ahí està. Ja veieu que no hi ha una gran, gran animació al respecte. I així se pierde en Mínimum, estimats companys i companyes. I això ha estat Mínimum, nens i nenes. Ja veieu, el futur d'una empresa legendària està a les nostres mans. Soc Santi Larrea, gràcies pel vostre temps i fins la propera.